L'Antonio i la Maria fa 2 anys i mig que viuen en aquest pis especialment pensat per a persones més grans de 65 anys, al que van accedir a través d'un sorteig. Quan eres més jove no ho penses mai, penses que no ha d'arribar mai. Això. Ara, quan això, pues, nosaltres estem molt bé, jo estic molt bé, m'agrada molt, estic molt tranquil·la perquè cada un està a casa seva. Molt content. Són 40 metres quadrats distribuïts entre cuina-menjador, una habitació amb lavabo i un balcó. Un pis que forma part de la promoció d'habitatges per a gent gran de Can Travi, que es troba al districte d'Horta-Guinardó i que és un dels més de 1.200 que hi ha a la ciutat. Es tracta de pisos dotats amb tota mena de serveis per a la gent gran. Aquesta és la nostra habitació, que és gran, i estem aquí molt bé perquè aquí tenim lo de la teleassistència. Després tenim aquesta d'aquí, que és de la casa. Tenim aquí la dutxa. Si tuvieras que tenir una cadira de rodes, puedes entrar. I aquesta sol no patina. No cal que posis res perquè no patina. I aquí pues, tenim una altra, per si te caus dutxant-te. Una tranquil·litat absoluta. Te'n vas al llit i tranquil i durant el dia estàs per aquí. I el meu fill que... pues, també està més tranquil. Una serenor que també es nota a la butxaca. Els preus de lloguer dels pisos tutelats s'adapten al nivell de les pensions. D'aquesta manera podem anar més bé i comprar més tranquil·lament, més sou i sempre tenir alguna cosa de guardar. Un equip de 8 persones vetlla pel bon funcionament i la cura de les instal·lacions i per la seguretat i la comoditat de les 87 persones que hi viuen. Que molta gent diu, jo és que no em sento gran. I la paraula residència a vegades els espanta una mica perquè diuen jo encara em sento jove, jo encara puc fer el meu dia a dia. Llavors el fet d'estar aquí és casa seva, fan com si visquessin on abans vivien a casa seva, doncs aquí el mateix, però tenen aquella seguretat de ostres, mira, si necessito, em passa qualsevol cosa, no estic sol. 3, 2, 3, 6, 9, 3, 3, 2, 1.